Big Data, exemples de casos d'ús. En aquest vídeo aprendreu casos reals d'ús de com s'aplica el Big Data. El primer cas d'ús en el que ens centrarem és el de l'empresa American Express. És una empresa orientada en el món financer que s'encarrega d'assegurar les transaccions dels seus clients, assegurant que no hi hagi malusos gràcies a la detecció de frau. Per entendre quin és el funcionament d'aquesta detecció, cal començar per les fonts de dades amb la que s'aconsegueix aquesta funcionalitat. En aquest cas d'ús, per poder crear el sistema, hem de nutrir el model de dades amb dades com per exemple l'històric de transaccions, on a partir de tot un registre d'operacions realitzades es pot establir un patró, amb el perfil dels usuaris, on amb la informació de cada client es pot relacionar les transaccions realitzades i designar un comportament personalitzat, les localitzacions, tant de l'entorn en el que viu l'usuari com de les transaccions més habituals, i finalment la indústria de les empreses. És una informació detallada de les empreses amb les quals s'estan realitzant les transaccions més comuns. Amb aquestes fonts de dades s'entrena un model de Machine Learning que s'encarregarà de puntuar les transaccions gràcies a l'històric de dades proporcionat anteriorment. Un cop es té aquest model predictiu, cada cop que arriba una nova transacció és processat i analitzat per al model. Així, es treu una puntuació que ajudarà a determinar si aquesta compra és legítima o no. Tot això s'aconsegueix amb els diferents fluxos que American Express té i que poden ser identificats per lots, com per exemple quan s'entrena el model que s'utilitzarà, o per temps real, quan s'utilitza aquest model en el moment d'una transacció per realitzar la predicció en qüestió de mil·lisegons. Per poder arribar a aquesta puntuació, no només és important el model, sinó també la infraestructura perquè sigui capaç de processar les transaccions en temps real. És a dir, que pugui processar les transaccions en qüestió de mil·lisegons. En aquest cas, podem veure com en l'eix de temps de les transaccions, un usuari realitza la primera compra. Aquesta ha de ser contrastada amb el model de Machine Learning creat prèviament amb les fonts que s'han indicat en la diapositiva anterior. Aquest model analitzarà de la transacció actual informació com l'hora en la que es va realitzar l'operació, el preu de la compra, la distància en comparació amb l'última compra i la indústria d'on s'ha realitzat la transacció. Gràcies al model, American Express pot obtenir una puntuació i confirmar si la compra pot o no ser legítima. En aquest cas podem veure que la compra té una puntuació molt baixa i per la qual el model defineix que és una compra legítima. En aquest cas es pot veure com l'usuari va realitzant compres amb puntuacions diferents. Però arriba un moment en el que un tercer li roba la targeta sense que l'usuari se n'adoni. Aquest tercer intenta realitzar una compra i el model detecta amb una puntuació alta un possible frau. Quan el frau es detecta, automàticament s'envia una notificació a l'usuari i la targeta és desactivada fins que no arribi confirmació per part del propietari. Per una altra banda, tenim el cas d'ús de Netflix. Netflix és una empresa dedicada a l'streaming de pel·lícules i sèries, la qual necessita oferir als usuaris un sistema de recomanacions que incrementi les hores de consum de la plataforma. Per aconseguir-ho, ens enfocarem en aquest cas d'ús. Tenim un usuari que accedeix a la plataforma amb més de 5.000 opcions diferents
sense saber què voldria consumir. Per evitar que aquesta persona deixi d'utilitzar la plataforma, Netflix agafa les valoracions que han emès altres usuaris i les emmagatzema en una base de dades distribuïda, degut al gran volum de dades que ja té, ja que estem parlant de milions de valoracions. Aquestes valoracions són després utilitzades per al processament de detecció de patrons i similaritats entre usuaris que tinguin activitats molt semblants amb l'usuari objectiu. Finalment, els resultats d'aquest processament són enviats al model de predicció. Aquest model s'encarrega d'elaborar una llista de recomanacions, ja sigui per als gustos de l'usuari, com per a l'històric de les seves pel·lícules o sèries vistes anteriorment. Heu vist el cas d'American Express per a la detecció d'operacions fraudulentes. El cas Netflix per a la recomanació de continguts als usuaris.